Jo soc Gaspar Sáez, soc el delegat en la zona del Vallès Oriental Maresme, dintre de l'empresa ICF. ICF Eurocrèdit és un préstec que va dirigit a petites i mitjanes empreses i perquè vulguin finançar inversions o necessitats de circulant. Els tipus de projectes que es poden finançar a través d'aquesta línia són projectes de creixement de l'empresa, projectes d'entrades en nous mercats, projectes de nous productes o qualsevol tipus de projecte que suposi un increment d'activitat en la pròpia companyia. Les condicions financeres d'aquesta línia són molt avantatjoses, gràcies a que tenim un cofinançament de fons europeus. Això ens permet arribar a tipus d'interès d'Euríbor més 0,50. I els imports que podem finançar van des de 100.000 euros fins a 2,5 milions.